Endavant. Bon dia. Bon dia. Vos presenta a l'alumna nova. Com et diuen? M'anomeno Valentina. Et pots seure al costat de Lola? Anem a seguir amb la classe. Per favor. Mireia, última vegada. Nerea, sentar-te, per favor. Benvinguda, jo soc Sandra. Hola, jo soc Valentina, però em pots anomenar Karen. Fa molt que vius així? No, escolta, vull ser modesta, però m'agradaria conèixer el poble. T'acostumaràs a viure així. Si vols, jo et puc ensenyar com l'institut i el poble. Sandra, per favor, calla ja. Si vols presentar-se al final de la classe. Valentina, apropa't! Hola. Hola! Què tal te van les classes? Molt bé. Has conegut algú més? Sí, a Lola. Ah, mira, per ahí ve. Lola, vine. Hola. Hola. Podríem quedar algun dia totes juntes per anar al cine o al centre comercial? Perfecte. Podríem fer un grup de WhatsApp i així n'hi quedem. Vale. Hola, mamà. Bon dia, filla, com t'han les classes? Molt bé. Has fet alguns amics? Sí, he conegut una chica que s'anomena Sandra i que és molt amable i simpàtica. I has conegut algun xic? No, Sandra ha sigut l'única que s'ha presentat. A veure si coneixes a més gent. I la xica eixa de la que vas parlar encara vas amb ella? Sí, continuem sent amigues. Però no t'agradarà, no? No, i què més donaria? No serà... Lesbiana? I què més dona? Deuries acceptar-me tal com soc la teva filla. Més te val no ser-ho. Saps? He pensat que podríem quedar algun dia totes juntes per aprendre alguna cosa. Per mi bé. Quan i a quina hora? En la Mediterrània i, no sé, sobre les 5. Millor a les 5:30. Sí? Vale. Vale. Pregunta-li a veure si poden ells també. Ara arriba, ara. Vale. Xiques, he estat parlant amb Valentina i hem decidit de quedar totes juntes per aprendre alguna cosa. Voleu vindre? Vale, sí. A quina hora seria? A les 5:30. I on quedem? En la Mediterrània mateixa. Vale. Jo també. Sí, jo també. Vale, pues nos vemos allí. Vale, adéu. Estan tardant un poc, no? La veritat és que sí. Espero que no tardem molt. S'anem a fer velles així esperant. Ja. Ui. Qui és? Ah, hola, Anna. Com? No podeu vindre? Per què? Ai, que pena. Pues ja quedem un altre dia. Bueno, hasta ara. Hola? Ah, hola, Lola. Ah, tu tampoc pots vindre? Ah, bueno. Pues ja ens veurem en classe. Vale, adeu. Lola no pot vindre. I les demés tampoc poden vindre. M'ha cridat Anna per a dir-me que no podem vindre. Res. Pues ja quedarem un altre dia totes juntes. Sí. Jo crec que me prendré una fanta de taronja, com sempre. Tu què vas a voler? Jo crec que un batut de xocolata. Ai, quasi que me demane jo el mateix, Que conviuta. Que pena que no hagin pogut vindre, no? Ja, la veritat és que sí. Ens ho haguem passat bé, però bueno. Ja. Fem un Insta Story? Vale. Ho faig jo, així no se veu millor. Però tu. Ah, no? Sí. Bueno, ja hem arribat a casa. Jolín, que casa més gran tens. Sí, la veritat és que sí. Bueno, adeu. Com pots fer això? Com pots besar-te a una altra xica? Si la vull, què passa? Esta és ma casa, jo t'he prohibit besar-te a alguna xica. On aneu? Què fas? Deixa-la! A ma casa! Bueno, pues ahí vaig quedar allà que després es passarà. Sí, sí. I bueno, bé, me senté aquí. Ah, sí, sí. Ven. Tia, ¿estás sentido lo que acaban de decir?
Que asco, o sea, yo tendría vergüenya a tener... Es que me da asco eso de... I que Unes no sé iguales. què Unes iguales. Teniu algun problema amb nosaltres? Sí, no vos dona vergonya anar per el vostre poble i que la gent vos veig a res amb vos als dos, no sé, perquè a mi no donaria vergonya. Ja. Sí, problema que teniu vosaltres per pensar d'aquesta manera. Sou iguals. No, Teniu vosaltres per pensar d'aquesta manera. Bueno, vale, tenim vosaltres. Pues sí, No, lo quería yo. Valdria la pena que te suïcidares. Vosaltres ni tan sols sabeu escriure, sinó que... Vale, no sabem escriure, però nosaltres no estem mal del cap com tu estàs. Exacto. Valdria la pena que te suïcidares. Valentina, ¿estás fent? Valentina? Valentina! Valentina! Emergències? Li passa alguna cosa a la meva filla? Valentina, perdona. Tindria que haver-te acceptat tal com eres. No te'n vagis, queda't. Espero que et millores pronte. No sé si m'escoltaràs, però m'agradaria dir-te que t'he vuit molt. Hola. Què tal està aquí? Bé, millor. I com has passat esta nit? Bé, bueno, estaba un poco mal, pero al final me puedo dormir. Poc a poc. Tu entens això? Sí, jo crec que això no està bé. Valentina, ens podries perdonar? I tu també, Sandra, ens podries perdonar per l'altre dia? Ho sentim molt. S'arrepentim molt. Podríem quedar algun dia per parlar millor? Per mi bé. Per mi també solucionar les coses. Vale. Pues quedem algun dia i en parlem. Molt bé. Gràcies.